Perché non sé, perché non va, però trovo dubbio, vuoi tutto il nome della vigna. Lluís Greida, una de les gràcies, ha publicat una novel·la i ara es dedica al teatre per dedicar-la a la seva comèdia. Sí. Era l'Agustí de l'obsessió de la petita fantasma. Quedava molt maco, quedava preciós, no s'entén res, però quedava preciós. Tens apujadors d'aquest? El Jordi n'ha tret... Jordi, mira... L'institut, junts estem al Club de Lectura, per aquí també hi ha gent del Club de Lectura, que tots són... Sí, molt ben acollits per un de les arts, se'ns va dir, sí, que farem amb acordar els horaris, les coses, tal, tal, se'n recordeu, però és a partir dels per què. Per què passa això? Perquè... I tu també. Clar, el plantejament aquest, d'entrada, va sonar... d'allò,